El 12 de febrer és el dia de Santa Eulàlia. Tots sabeu lo important que és Santa Eulàlia a Barcelona i per això és la festa major d'hivern, que està especialment dedicada a les famílies, als nois i les noies. Santa Eulàlia ha estat patrona fins al segle XVIII de la ciutat de Barcelona, on es va produir un canvi més aviat polític en el que es va reforçar la idea de que la patrona havia de ser la Mercè. Però com la influència ha estat tanta, us ho hem d'explicar. Som-hi! De fet, Santa Eulàlia mai ha deixat de ser copatrona de la ciutat conjuntament amb d'altres membres del santoral. Estic referint als patrons i patrones menys coneguts. L'antiquíssima Santa Madrona, probablement la primera patrona coneguda de la ciutat, i també Sant Sever, Sant Ramon de Penyafort, Sant Antoni Abat, Santa Maria de Cervelló, Sant Oleguer, Sant Roc i Sant Sebastià. Santa Eulàlia ha tingut una llarga història com a representant de la ciutat. La seva imatge de coratjosa verge i màrtir decidida ha identificat a Barcelona el govern de la ciutat i l'autonomia política dels seus ciutadans i és un precedent des de ben antic de l'autonomia de tot el Principat. És per això que la trobem repetida amb escreix a tota Barcelona. Tant és així que una de les principals entrades a la ciutat antiga, prop d'on avui hi ha el mercat de Sant Antoni, donava la benvinguda amb una imatge de la santa del segle XVII, ja dins del que van ser les muralles, a la plaça del Pedró, que va ser destruïda durant la Guerra Civil, tot i que el cap original de la santa encara es conserva, i després, de nou, restituïda. Cal recordar que, fins a final del segle XIX, en què va ser recuperada la bandera dels quatre pals, el panó, o bandera de Santa Eulàlia, encarnava Barcelona, i és per aquest motiu que mai no s'inclinava davant de res ni ningú. L'estendard es mantenia dret en tot moment, tant és així que quan en situació de guerra havia de sortir del Consell de Cent, de l'Ajuntament, on es conservava, ho feia ben alçat per la finestra. Santa Eulàlia era també l'últim recurs, la darrera esperança de salvació. És per això que va ser nomenada capitana general del nostre exèrcit durant els últims tres dies del terrible setge de 1714. No cal dir que, per aquest motiu, la imatge de la santa va estar molt connotada políticament en relació al patriotisme local. Els colors de la santa, el blau i el grana, eren també els de la milícia ciutadana, la coronela. Qui va ser Santa Eulàlia, però? Cal advertir que no és una imatge gaire nítida del nostre passat, ja que la història es barreja amb la llegenda. El nom, Eulàlia, que en grec vol dir ben parlada, també apareix com a Laia o Lali en diminutiu, i amb d'altres formes equivalents i popularitzants, Eulàlia, Eulàlia o Eulàlia. Hem de dir que no queda clar, encara és matèria de discussió entre especialistes, si la santa que es venera a Barcelona va ser una figura local, nascuda en el que avui és el barri de Sarrià, en la zona coneguda com a Desert de Sarrià, o que, pel contrari, va ser una adaptació de la figura Santa Eulàlia de Mèrida. Les vides dels sants, tan populars a l'edat mitjana, no només eren una mostra de religiositat dels nostres avantpassats. També eren una col·lecció de vides suposadament admirables en les que, al costat de la fe, el públic hi trobava tot d'històries sorprenents, misterioses i fantàstiques. Només des d'aquesta perspectiva s'entén que estiguessin fascinats per una noia cristiana de 13 anys que va desafiar Decià, el governador de la Barquino romana. En record del seu martiri al claustre de la catedral hi han 13 oques blanques, símbol de la puresa d'aquella jove. Eulàlia no va voler abjurar de la seva religió cristiana, tot i els suplicis als que va ser sotmesa. Diu la llegenda que va ser fuetejada i la seva carn estripada amb garfis. Els peus van ser cremats en brases roents, li van amputar els pits, va forgar les seves ferides amb pedra tosca, amb oli bullent, amb ploms fos, amb calç viva. Va ser introduïda dins d'una bota plena de vidres, de claus i d'objectes tallants i va ser llançada dalt a baix del que avui es coneix com a baixada de Santa Eulàlia.
Per últim, va ser torturada amb un exèrcit de puces, cremada a la foguera i crucificada en una creu en forma d'aspa. Cap d'aquests càstigs va aconseguir que deixés de ser cristiana, suportant tots aquests suplicis fins a la mort. En el moment de traspassar i perquè ningú la veiés nua, li van créixer abundosament els cabells fins a cobrir-la tota o, segons altres versions, va començar a nevar fins que els flocs van cobrir tot el seu cos. La seva ànima, en forma de colom blanc, va volar cap al cel, sortint-li de la boca. Déu-n'hi-do. Ara bé, hem de tenir present que el primer testimoni escrit de la Santa, un himne del bisbe Quirze de Barcelona, no el trobem fins a l'any 660, tres segles després de la seva suposada època de naixement, a finals del segle III. I no va ser fins a l'any 878, 500 anys després, que Froduí, bisbe de la nostra ciutat, va trobar, casualment, les despulles de la Santa, picant simplement amb el bàcul sota un dels murs de l'església de Santa Maria de les Arenes, el que avui és Santa Maria del Mar. El cos incorrupte va ser ràpidament traslladat fins a la catedral, però es va registrar un curiós incident. En voler entrar dins de les muralles, el taüt va augmentar de pes, de manera tan extraordinària que els camàlics no el podien moure. S'hi va aparèixer un àngel mut, el qual va assenyalar amb el dit un dels calonges que formava part de la processó. L'eclesiàstic, davant d'aquella intervenció divina, va confessar penedit el seu pecat. Havia robat un dit com a relíquia de la Santa. Pensem que en aquella època el mercat de les relíquies era tan profitós com ho és avui el de les antiguitats. Un cop restituït dins del taüt, la processó va poder continuar. El pes del cos va deixar de ser insuportable i va ser dipositat a la Seu de Barcelona, on al segle XIII es va construir una cripta per ser venerada. També van ser objecte de veneració les suposades fites de sortida i arribada del trajecte que la Santa Adolescent realitzava diàriament entre Sarrià i el Portal de l'Àngel per anar a Costura. Davant dels caputxins de Sarrià hi ha l'anomenat cavalcador de Santa Eulàlia, un bloc de pedra calcària que hauria tingut la funció de marxar a peu. Al centre de la ciutat, al Portal de l'Àngel, davant de l'antic Palau de Barberà, estava situada la pedra de Santa Eulàlia. Segons la tradició local, la jove santa utilitzava aquella pedra per descavalcar del roquet amb què es desplaçava des de Sarrià fins a la Barcelona antiga per seguir les classes. Diguem, per últim, que el carrer que avui s'anomena, des de fa poc temps, carrer del Bisbe, s'havia anomenat fins 1423 carrer de Santa Eulàlia. En aquell carrer, i en el de la llibreteria, s'hi congregava un major nombre de gent durant la processó més lluïda de tot el calendari de la Barcelona tradicional, la de Santa Eulàlia. Autoritats religioses i civils desfilaven davant dels barcelonins i mostraven públicament la seva pietat. Avui, aquesta famosa processó ha estat substituïda, des de 1984, per la processó de les Laies, una concentració gegantera en què, només per un dia, totes les gegantes s'anomenen Laia. Doncs bé, acomiadem el programa de Santa Eulàlia asseguts sobre la pedra que legendàriament s'ha identificat com la pedra que feia servir Santa Eulàlia per pujar en el burret que la portava a Ciutat Vella. L'hem vingut a trobar aquí, als Caputxins de Sarrià, però originàriament es trobava en el que s'anomenava el desert de Sarrià. Esperem que aquest programa sobre Santa Eulàlia, en el que hem combinat els aspectes religiosos, polítics i festius, us hagi agradat. Fins una altra.